La peixateria comptarà amb 10 parades a l'interior, 6 de peix, carn i companatge i altres 4 d'oferta gastronòmica i restauració. La seva reforma contempla també la rehabilitació de l'espai exterior i l'habilitació d'una plaça i terrasses. Les obres tindran una duració de 18 mesos. En el cas del Mercat Vell duraran 6 mesos i recuperaran el seu disseny original amb les seves 16 parades de cara a la plaça de la Constitució, que es destinaran a la venda de fruita, verdures i flors. L'objectiu és que evidentment no estigui només per la temporada, si ens visiten turistes perquè és un atractiu turístic, com altres mercats de referència que hi ha a altres ciutats, doncs estarem encantats, però l'objectiu principal d'aquest govern, el que perseguim, és que sigui un servei pel veïnat. Les obres tenen un valor de quasi 3,8 milions d'euros, 3 dels quals els aporta el govern i el Consell Insular a parts iguals. Amb aquesta intervenció el que pretenem és recuperar i dignificar un espai que havia quedat amagat de la ciutat. La penya va ser un dels objectius que vam posar damunt la taula. Hem anat complint passes a la penya, aquesta que pensem que és una més, per donar l'entitat que creiem que té que tenir aquest barri, per permetre i facilitar que la gent que hi viu tingui facilitats i vida de barri. Una vegada aprovat en el proper ple ordinari de juny, el projecte estarà un mes en exposició pública per seguidament ser licitat.